Aquest Electrocat que enguany hem arribat a la desena edició, un número rodó que ens fa moltíssima il·lusió. Han vingut 8 equips i sí que vull ressaltar que ha vingut un equip de Santander, que malgrat les dificultats de fer el cotxe però també a l'hora de fer tot aquest trajecte tan llarg fins a arribar a Santa Perpètua, la veritat és de valorar. Venimos de muy lejos, venimos de Santander, al final son 8 horas de coche, hemos venido de autocaravana, o sea que algo más. Y al final, yo, para mí es una experiencia muy positiva, para el resto de mis compañeros también, lo hemos pasado muy muy bien y dentro de lo que cabe, pues al final yo animo a otros institutos de otras partes de España a que el año que viene se apunten y van a ver que esto es una pasada. Durant tot el curs el que fem és fabricar tot el cotxe. Fem servir un 33% del xassis del curs anterior i a partir d'aquí ho fabriquem tot nosaltres, amb la fresadora, el torn, les serres, fem tots els trapecis. Bàsicament construïm el cotxe pràcticament des de zero tot. El que més m'ha agradat d'aquest any ha sigut el treball en equip i la soldadura, que és el que m'he dedicat jo. Crec que hi ha poques dones en el sector i que hi haurien d'haver-hi més que s'animin a fer-ho i que no tinguin por. Un dels reptes per la 11a edició serà impulsar proves de resistència, de durada de les bateries i emmagatzematge de l'energia. Jo crec que aquest projecte també ha d'anar evolucionant respecte a l'evolució tecnològica que avui en dia està cada vegada més evolucionada i més consolidada en el sector de l'automoció. Les dones que hi ha en aquest món solen ser dones que marquen estil. També us animo a totes a que vingueu i feu part d'aquest projecte femení. De cara a l'any que ve posem tota l'expectativa del món per continuar duent a terme aquest projecte que està vinculat a la mobilitat sostenible i al vehicle elèctric i que puguem tenir la seva 11a edició, doncs que sigui com a mínim tan bo com ha sigut aquest any, perquè l'entusiasme, les ganes i la il·lusió dels joves és impagable. Nos vemos en el 2024. Us esperem a la 11a edició de l'Electrocat FP i sereu benvinguts a casa nostra.